A partir de dilluns dia 20 i amb motiu de la Diada de Sant Jordi, Televisió del Berguedà oferirà unes petites peces literàries en la seva programació sota el títol Paisatges literaris del Berguedà. La proposta ha estat elaborada per un dels treballadors de la Televisió del Berguedà, Héctor Aranda, i recull escrits dedicats a alguns dels paisatges més bonics del Berguedà. Les imatges i les lectures són interpretades per joves actors i rapsodes berguedans. Fins al divendres 24 d'abril i amb remissió el cap de setmana descobrirem a la programació de Televisió del Berguedà els paisatges de Ramon Vinyes, mossèn Ballarín, Mercè Miró, Aurora Bertrana i Jaume Fàbregas. Els rasos de Peguera, la Patum o el santuari de Falgàs són alguns dels indrets literaris que ens proposaran els autors i Aranda amb les seves imatges. Completarà la programació especial de la Setmana de Sant Jordi, el programa La Conversa amb Fermí Riu, amb dues entrevistes, una a l'editor Jaume Huch i l'altra a l'escriptor Jordi Cussà, que ens presentarà la seva última novel·la titulada Formentera Lady. D'altra banda, avui divendres, després de l'informatiu de les 10 de la nit, es podrà veure per Televisió del Berguedà, de manera íntegra, la xerrada de Sor Lucía Caram, que va oferir el divendres passat a Berga sota el títol La pobresa avui. Uns 40 minuts on la monja no deixa a ningú indiferent. Recordem, doncs, avui, després de les notícies de les 10, a Televisió del Berguedà, Sor Lucía Caram.